Benvinguts a tothom, bon vespre i benvinguts a tothom que ens està escoltant en directe i els que ho escoltin en diferit també. Volia, en primer lloc, donar les gràcies per assistir tant al públic, a tota la gent que estigueu sentint-nos, com als participants, les candidates i els candidats, els candidats dels cinc partits convidats, la Maria Sirvent de la CUP, el José Rodríguez Trinitro d'Esquerra, Aurora Madaula de JunsperCat, Lluís Font del PDeCAT i la Laura Ormelles de Primàries. El debat aquest el moderarà la Laura Ruano, que és periodista. Aquí agraïm especialment que vingui a fer aquesta feina tan complicada per nosaltres. També volia agrair finalment a tot l'equip de la Territorial de Gràcia que ha col·laborat a fer possible aquest debat. Jo sóc el Jordi Guilleuma, sóc el coordinador de la Territorial de Gràcia i en nom d'ells us dono la benvinguda a tots. Volia fer una petita introducció al debat, fer un aclariment. El subtítol del debat és "Et convidem a votar per la independència" i ja hem rebut les primeres crítiques sobre quins partits hi surten, quins no hi surten. Us he de confessar, ha sigut un debat intens a dins de la Territorial a l'hora de preparar-lo, però al final vam decidir que no era feina nostra decidir qui era independentista i qui no era independentista, senzillament. Vam proposar-ho als partits que s'ho diuen, que exposin les seves postures i després cada votant ja és prou gran, és adult i és prou intel·ligent per decidir a qui li convenç i qui no li convenç. Precisament per això a l'Assemblea hem publicat un decàleg on es fa una fiscalització de l'acció de govern i dels partits polítics, les seves propostes, que podeu seguir al web eleccions2021assemblea.cat. I en allà la idea és ajudar la gent a decidir què són coses serioses i què són coses que es diuen i que no es fan. Un segon aclariment és que seria un subapartat d'aquest primer aclariment. Hi ha partits com el Front Nacional, per exemple, que tot i que es diuen independentistes, no l'hem convidat. Polèmiques a banda, en el moment en què estem fent això semblava que encara no havien aconseguit els avals per presentar-se a Barcelona. Per tant, ens estalviem polèmiques i aquest partit no ha estat convidat. Finalment, per acabar aquesta introducció, el funcionament del debat us l'explicarà ara la Laura, a qui dono pas. Benvinguda, Laura, i moltes gràcies. Ah, perdó, no, acabo. No. Els que assistiu en directe per YouTube, hi ha un chat al costat on podeu fer preguntes. Sisplau, intenteu fer preguntes sintètiques, sense comentaris, sense insultar, aquestes coses que es demanen, de bon comportament. Preguntes el més concretes possibles. Moltes gràcies. Endavant, Aura. Hola, és un plaer estar amb vosaltres. Com sempre, si no recordo malament, són les terceres eleccions en les que estic moderant un debat amb vosaltres, amb l'ANC de Gràcia. Les vegades anteriors vam tenir la sort de poder-ho fer els juïssos, però malauradament el context que ens acompanya no ho ha permès i bueno, sort tenim doncs, de poder tenir aquestes tecnologies que sí que ens ho permeten i farem doncs, de la millor manera possible. O sigui que benvingudes i benvinguts tots i estem molt contents de tenir-vos aquí en un context d'absoluta incertesa. Fa només unes hores hem sabut que amb molta probabilitat les eleccions seran el 30 de maig, per tant estem en un moment doncs, de notícia candent. En aquest moment doncs, el que prima, doncs, com ja sabem, és la incertesa. No? Ens trobem en un moment pandèmic que evidentment ha tingut una incidència social molt important pel que fa a pobresa energètica. Aquesta setmana, sense anar més lluny, hem vist morir sense sostres per falta de recursos. Hem vist també com les grans companyies energètiques, aquestes que es nodreixen de les estimades portes giratòries, han pujat un màxim històric, la llum, en un context en el que hem d'estar a casa i la situació econòmica i social és absolutament difícil. Emergència habitacional i bé, tot el que estem vivint, no? És un moment en el que doncs, sembla que no podem parlar de cortina de fum, però sí d'un context en el que
el mandat de l'1 d'octubre doncs sembla que ha passat d'alguna manera a un segon pla, si més no mediàticament, i no es pot menys tenir. És per això que avui tenim les convidades i convidats que us ha assenyalat abans, Maria, i sota el títol Saps qui votaràs al Parlament, donaran resposta a les preguntes que els hi vagi formulant. El debat es dividirà en quatre blocs. Un primer en què respondran a la pregunta que jo formularé a continuació. Un segon en el que jo els hi faré, o sigui, la primera pregunta que faré és una pregunta consensuada, que respondran tots el mateix. A la segona jo els hi faré preguntes en funció d'actualitat política i de les seves exposicions. Un tercer, i aquest hem estat parlant abans i hem consensuat tots per unanimitat, que és les preguntes, que considerem doncs, que és el més interessant i el que motiva més i fa créixer més a tothom. I després tots disposaran dels 2 minuts d'or, ¿vale? Seran 2 minutets doncs, que podran llançar un missatge final. La primera ronda, aquests 5 primers minuts, són uns minuts introductoris on volem que cada candidat parli de la posició que té respecte a la independència, com arribar-hi i temes socials. I tot això en 5 minutets. Comença la Maria Sirvent. D'acord? Seguim l'ordre del cartell. La primera, Maria Sirvent. Després, per al José Rodríguez, la Maria Sirvent de la CUP. Després, el José Rodríguez d'Esquerra Republicana. L'Aurora Madaula, L'Aurora Madaula de Junts per Catalunya, el Jason Font del Partit Demòcrata i la Laura Ornella de Primàries Catalunya. D'acord? Vinga, moltes gràcies i preparats per escoltar coses molt interessants. Aura, moltes gràcies. Moltes gràcies a totes vosaltres, a la territorial de l'ANC per haver preparat aquest debat. Són debats que són molt importants i sobretot en un moment de desorientació i de manca d'unitat estratègica. He de dir que si em desendreixo una mica o no estic massa esquematitzada és perquè avui hem tingut un dia carregadet, diguem-ne. Hem hagut de fer una taula de partits, anar a jugar a les eleccions, jo ho deia Laura, i bé, hem estat també gestionant tot això. Ens preguntàveu la independència, com arribar-hi, i sobre les mesures socials. No? Ja sabeu que per nosaltres l'alliberament social i nacional sempre han d'anar de la mà i, per tant, el procés de construcció, o sigui, de transformació social i de construcció nacional han d'anar lligats. No pensem que sigui un caprici, sinó que pensem que això respon a una estratègia molt concreta. I per què? Doncs perquè durant el 2017 ja es va provar una estratègia. L'estratègia que en aquell moment Junts pel Sí coneixia o ens explicava que era l'estratègia de la llei a la llei. Aquesta estratègia de la llei a la llei es basava en el que nosaltres anomenem l'independentisme màgic, no? És a dir, en 18 mesos farem una llei de transitorietat, un referèndum i una llei de transitorietat que ens portarà directament a la independència. Hem vist que quan parlem de desplegar la independència, també hem de parlar de la disputa del poder, del control del territori, de com fem que l'endemà, el dia següent, puguem implementar el resultat d'haver exercit el dret a l'autodeterminació. I com implementem aquest resultat si a dia d'avui no es donen les condicions per poder implementar aquest resultat? Per què? Doncs perquè, per exemple, ara mateix els principals serveis que sustenten la vida, la sanitat, l'educació, els serveis socials, la majoria d'ells, sobretot en sanitat i en serveis socials, estan en mans d'empreses privades que quan van sentir parlar del dret a l'autodeterminació van aprofitar el decret de Rajoy que modificava les condicions per canviar la seu social. Vam veure com Agbar, Aigua, Celnex, Telecomunicacions,
vam veure també la caixa, no? A la que avui Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, des del Departament de Territori i des del Departament d'Economia, decideixen el holding de la Caixa, no? A Criteria, comprar-li uns terrenys perquè faci el casino més gran d'Europa. Hem vist avui com una empresa de l'IBEX 35, Ferroser, que ha portat el contracte dels rastrejadors, que és tan important en aquesta situació de pandèmia, no ha fet la feina. No ha fet la feina que li tocava ni l'està fent i s'ha hagut de rescindir el contracte. Per pressió popular, per la pressió dels altres grups parlamentaris, per una aprovació amb unanimitat al Parlament, de la qual es va passar olímpicament durant mesos, i a més, per incompliment reiterat del contracte. I avui ens enterem que el responsable del contracte de Ferroser, que és una filial de Ferrovial, que és una empresa de l'IBEX 35, ha sigut contractat per al Departament de Salut. Així, en aquestes circumstàncies, és molt complicat fer-li un embat a l'Estat. És molt difícil que nosaltres ens puguem imposar. Per què? Perquè si demà aquestes empreses que tenen en la seva mà la llum, l'aigua, l'electricitat, la sanitat o d'altres serveis decideixen tallar aquest servei, nosaltres no podem fer res perquè no estan a les nostres mans. Recordem que van ser les primeres en marxar i en traslladar la seva seu social, aprofundint en una guerra econòmica inexistent, posant la por al cos de la gent, dient que si fèiem la independència ens n'anàvem a la ruïna econòmica. Per tant, crec que ens cal pensar, ja no només per una qüestió de justícia social, sinó també per una qüestió de sobirania, en la internalització de determinats serveis i la desprivatització de determinats serveis. Igual que ho han fet d'altres estats, han hagut de fer un estat fort, amb molta força, per poder-li fer un embat al contrincant. El contrincant té molta força, acabo, Aura, perquè em sembla que se m'haurà passat el temps, oi? El contrincant té molta força i nosaltres hem de tenir les eines per poder-li fer-hi front. Gràcies. D'acord. Moltes gràcies, Maria. Una primera aportació molt interessant. Ara li toca al José Rodríguez, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Endavant, sisplau. Gràcies, Aura. I gràcies a l'ANC de Gràcia per convidar-nos a aquest debat i a la resta de contertulis. I serà curiós perquè serà un debat preelectoral d'una precampanya que serà més llarga que la campanya i això potser facilita que el debat sigui més dialogant perquè com que no tenim les eleccions immediatament, segurament el debat pugui ser més pausat, que segurament és el que ens cal més. Quina és la via per arribar a la independència que plantegem des d'Esquerra Republicana? I com utilitzar les institucions que en tenim? Doncs es diu via àmplia i es tracta d'incorporar més gent al projecte independentista. No sé si recordeu que el dia 3 d'octubre del 2017 hi teníem una majoria social al carrer amb la que segurament es podien fer canvis. El tema és que aquesta majoria social no era exactament a favor de la independència, sinó a favor de l'eix democràtic. Hi havia molta gent manifestant-se al carrer i van poder aturar gran part de l'activitat gràcies a gent que no és independentista i que no ho era ni abans de l'1 d'octubre ni ho ha sigut després, que ens ha donat suport al moviment independentista durant aquest període entre el 1 d'octubre i el 10 d'octubre. Per tant, si el 10 d'octubre, quan van fer el primer pas cap a la DUI, aquesta gent haguessin sigut independentistes, l'haguessin tingut al costat, segurament l'escenari hagués sigut diferent. Per tant, necessitem unes majories àmplies com les del 3 d'octubre per poder portar la independència, sigui per una via pactada, de la que jo personalment no aposto massa, però sempre hem de tenir la porta oberta, com qualsevol acció unilateral. Per tant, això és una necessitat. I com ho fem? Com utilitzem les institucions per fer aquesta majoria més àmplia? Perquè és molt fàcil dir, anem a incrementar el nombre d'independentistes i ens asseiem a una taula i esperem que vinguin al nostre despatx. Doncs jo recordo que l'ANC feia una feina molt bona el 2012 i es va incorporar a moltes persones que no érem d'independentistes i això ho hem de continuar fent, però ho han de fer les associacions, les organitzacions i el moviment en seu conjunt. Però com podem utilitzar les institucions? Primer, demostrar que l'Estat no pot fer un seguit de canvis. És a dir, en tenim
per sort o per desgràcia, hi ha molta gent d'aquestes que hem d'incorporar que encara creu que des d'Espanya es poden fer els canvis. Hi ha gent, fins i tot des de l'àmbit del sobiranisme, que donaria suport a un referèndum, però que no, que creu que un govern d'esquerres a Espanya hi pot donar canvis. Per tant, hem de forçar les contradiccions del sistema, especialment les contradiccions d'un govern progressista com el que hi ha, o teòricament progressista com el que hi ha a l'Estat. I això com ho podem fer? Ho podem fer a través del Congreso i el Senado, però no estem parlant d'això, també des del Parlament de Catalunya. O sigui, quan aquí aprovem lleis com la llei del lloguer, del control de preus de lloguer, té dos efectes positius. Un, primer, que va a millorar la vida de les persones. És a dir, no hem d'oblidar que nosaltres, tot i que els límits que té una administració com la Generalitat, gestionem una administració que té una capacitat de donar serveis als ciutadans. Per tant, hem de donar solucions als ciutadans. Però també té una altra virtut, i és que una llei com d'aquest tipus, el règim del 78 no en vol sentir-ne parlar. Ja vam tenir moltes dificultats per aprovar-la al Parlament de Catalunya. Moltes dificultats perquè no deixem de ser afectats pel règim del 78 internament. Per tant, a l'Estat aquest tipus de lleis no el voldrà aprovar, no el voldrà ni tan sols discutir. Nosaltres hem de demostrar que hem de fer propostes i lleis que funcionen, com també la llei 24/2015 que va fer el govern de Junts pel Sí amb el suport de la CUP i altres forces, que impedeix, per exemple, els talls de subministraments energètics, com no passa la resta de l'Estat. Per tant, coses d'aquest tipus han d'anar fent i anar demostrant dins de les petites escletxes que deixa l'Estat. I fins i tot una llei com la del lloguer, que segurament el Tribunal Constitucional l'acabi tombant, durant un parell d'anys segur tindrà una utilitat pels ciutadans, però nosaltres hem de cercar aquestes contradiccions. I, sobretot, fer allò que l'Estat no pot ni vol. I en aquest sentit és molt important, és anar arrencant aquestes contradiccions. I en especial també incorporant línies d'actuació que sumin a persones que no siguin independentistes a la nostra línia. Quan hem fet, i torno a insistir, la llei com la llei del lloguer, hem incorporat entorns socials catalans que en principi estaven més vinculats a l'entorn dels comuns i ens han sentit més propers i ens han sentit més útils. Avui, per exemple, parlava amb persones de la ciutat de veïns de Trinitat Nova, que té una realitat molt diferent a la de Gràcia, i ens deien que aquests canvis que nosaltres estem fent, com per exemple fer un esforç més gran per intentar aturar els desnonaments del que ha fet l'Estat, ells ho viuen, ho noten al carrer. I això, aquesta gent que és la que en el fons sumen més independentistes, perquè la Junta de la Ciutat de Veïns de Trinitat Nova majoritàriament són indepes, aquestes eines que els generem des del Parlament els ajuden a ells a anar convencent i incorporant persones a aquest projecte. És a dir, hem d'anar fent. I sobretot també una de les coses que hem de fer és un bon govern. I en aquest sentit hem tingut dificultats, això és evident, però si no fem un bon govern, millor que el de l'Estat, millor que el de la Comunitat Autònoma de Madrid, amb les limitades eines que tenim, serà molt difícil fer creïble el projecte. Per això, les institucions són una de les potes essencials per crear aquestes contradiccions, per utilitzar les eines legislatives per poder obrir aquestes escletxes, per forçar els nostres rivals a estar dividits també. I això és molt important, mantenir dividits ciutadans del PSC, del PSOE, dividits amb les contradiccions que cerquin dividir amb els comuns, perquè si aconseguim que ells tinguin la divisió i no nosaltres, això ens anirà afavorint. Això és una cursa, jo l'entenc una cursa, que té un recorregut. I a la part que podem fer des de les institucions és aquesta. És crear aquest camp i aquest marc per ajudar. I en tot cas, dins d'això, també haurem de donar respostes als ciutadans, que això és molt important, i més en aquesta situació de pandèmia. Per tant, haurem de forçar els límits, la capacitat d'endeutament que té la Generalitat per donar respostes al que la gent té, als problemes que està tenint dia a dia. Perfecte, José, moltes gràcies. Una altra intervenció molt que ens ha sumat molt, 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 molt a bé. I ara és el torn de l'Aurora Madaula, de Junts per Catalunya. Endavant, Aurora, sisplau. Gràcies, Aura. Bé, en primer lloc, donar les gràcies a l'ANC de Gràcia per convidar-me
en aquest debat. Tant de bo haguéssim pogut fer els Lluïsos, però no tenim més remei que fer-ho en aquest format. Espera, que em poso el temps jo també, perquè si no em passaré. Bé, el que ens demanàveu, continuar el procés cap a la independència. Aviam, jo en el primer lloc el que demanaria, i sobretot intento i sempre ho faig, és no mentir. No mentir a la població, explicar-los el que hi ha en el procés de confrontació amb l'estat espanyol. Tenim la sort que des de l'1 d'octubre, que per nosaltres és una victòria i és un punt de partida, per nosaltres, des de l'1 d'octubre, tenim una gran politització de la població de catalana a nivell de consciència nacional i social, un gran creixement, cosa que per nosaltres és un valor afegit en el procés de lluita per l'alliberament nacional i que l'hem d'aprofitar. Però, sobretot, per aquest alt grau de consensació nacional i social i política de Catalunya, el que no hem de fer és mentir, sinó dir les coses molt clares, explicar quins són els pros i quins són els contres de seguir amb el procés d'independència, que des de Junts per Catalunya volem seguir i que creiem que és possible fer-ho ara. I que ara sí que som majoria i que ara sí que tenim més del 50% com teníem en el Parlament. I ara vaig a com ho fem de manera política. Jo crec que la política i el procés d'independència té dues vies. Una és la via institucional i l'altra és la via cívica. La via institucional, evidentment, hem de comptar amb les institucions autonòmiques. Sempre que hi hagi eleccions i sempre que es posi una urna davant, ens hi presentarem per poder governar les institucions autonòmiques amb majoria independentista, però s'ha de governar les institucions autonòmiques de manera no autonòmica, sinó pensant en el procés d'independència, en el procés de ruptura, en el procés de confrontació, cosa que d'aquesta manera que creiem que no s'ha fet tant com es podia haver fet de pensar nacionalment, pensar independentistament i no autonòmicament, sinó republicanament. Per descomptat, creiem que s'ha de renovar la lleialtat amb la lluita amb la independència i, per tant, la lleialtat amb les institucions republicanes, i una de les institucions republicanes que tenim és el Consell per la República. I, per tant, hem de treballar perquè les institucions autonòmiques viatgin en paral·lel i segueixin en paral·lel amb la institució republicana, que és el Consell per la República, i el Preparem-nos, que és una estratègia política i de ruptura i de confrontació que presenta el Consell per la República i que creiem que tant institucions com carrer, com la societat civil, poden assumir com a confrontació. És una de les propostes que està oberta, evidentment, a que tothom hi pugui participar, que es fa des de l'octubrisme, pensant des de l'1 d'octubre com una victòria, com un punt de sortida, i que es fa per poder implementar d'una vegada per totes la república. No serà fàcil, i això és el que explica el referèndum, el Preparèndums, i no serà fàcil perquè hi haurà repressió, perquè la confrontació exigeix un tipus de preparació que jo crec que a l'octubre, el 17, no teníem, i que hem de fer tant a nivell institucional com a nivell cívic i social. Perquè preparem-nos per resistir, perquè hi haurà repressió, perquè hi haurà moments en els que segurament flaquejarem, però les institucions també s'han de preparar. Hem vist en aquests 3 anys de legislatura com hi ha hagut repressió, com moltes lleis que volíem aprovar, com moltes fins i tot mocions que volíem aprovar eren enviades al Tribunal Constitucional. Això ja ho sabem i jo crec que tots els diputats que ens presentem en aquestes eleccions hem de ser conscients de que aquesta repressió seguirà i, per tant, conscients i ser valents si volem seguir cap a la independència. L'estat espanyol també ens haurem de preparar per saber que l'estat espanyol no respondrà mai a la resolució d'aquest conflicte d'una manera política, però nosaltres sí que hem de poder proposar de manera política la resolució d'aquest conflicte, política i pacífica, com hem fet fins ara. Per nosaltres és evident que el 50%, si aconseguim un 50% de més del 50% dels vots independentistes, és la legitimitat per seguir endavant desplegant la república. No hi ha més excuses. I els vots independentistes, els percentatges independentistes, no es compten al carrer, sinó que es compten als referèndums i a les eleccions. Per tant, no podem dir quin percentatge hi ha per la gent que hi ha al carrer o per la gent que no hi ha al carrer, sinó que s'han de comptar quan ens comptem de debò. I, bueno, ja sé que no... Bueno, després seguirem, però què fer? Quina és la proposta a nivell social? Doncs, bueno, evidentment tenim una crisi social, sanitària, econòmica, habitacional. Tindrem una crisi molt important. Per tant, el primer que s'ha de fer des del govern i el que presentem, també cal dir-ho, tot el que presentem ara i tots els programes que es presenten són una carta als Reis d'Orient. Són una carta als Reis d'Orient, sobretot si no tenim en compte que tenim un dèficit fiscal crònic i no es parla d'això. Doncs s'ha de parlar d'això i s'ha de trencar
tot el pla de xoc social, les mesures que es poden fer de dependència, de la immigració, de la pobresa, de salut, amb programes de salut integral, on es potenciï la recerca, la innovació, o no es facin contractes amb Ferrovial, per exemple, en plena pandèmia sense concursos. Tot això s'ha de saber que s'ha de fer sempre intentant ajustar-nos i trencant les costures de l'estat autonòmic, sempre anant al límit i sabent que quan vingui el Tribunal Constitucional segurament ens haurem de replegar, però nosaltres hem de seguir lluitant per donar a Catalunya i als catalans el país que es mereixem. Perdó, què m'he passat? No passa res. Esteu portant-vos molt bé, totes. Ningú s'està passant massa del temps, no està sent res gens dramàtic. Moltes gràcies també, Aurora, per la teva interessant intervenció. I ara és el torn del doctor Lluís Font, del Partit Demòcrata. Bona tarda, agraeixo a l'ESC aquesta invitació. Em sembla molt estimulant el debat i crec que la distància efectiva amb les eleccions permetrà una reflexió serena, com deia abans el José, i molt atractiva. En primer lloc, per nosaltres la independència té un caràcter instrumental al servei de dos objectius fonamentals. Un és contribuir al benestar de persones, disposant dels recursos de la riquesa generada pel país, i també tenir una capacitat normativa i legal d'implementar lleis per ajudar-nos precisament a treballar en favor de les persones. I el segon és fer possible la llibertat del nostre país. Per tant, en el fons, el procés d'autodeterminació i les polítiques centrades en la persona són dues cares de la mateixa moneda. Això és important recordar-ho perquè és el marc interpretatiu de tot el que ve després. Quina estratègia proposem? Basada en tres punts. El primer punt és un principi de realitat, és a dir, analitzar bé les variables que hi ha en joc, els elements, els agents que intervenen, el balanç de la nostra actuació els darrers temps. Si algú em pregunta quin balanç faig, li diré que l'activisme, el dia a dia, la tàctica, a vegades no ens deixa prou perspectiva i em semblaria convenient, com deia l'Aurora fa una estona, amb aquesta finalitat de no mentir, poder analitzar i poder estudiar què se n'ha derivat de les actuacions que hem emprès, en quina mesura hem avançat en aquesta direcció. El segon element és enfortir Catalunya, i això té dues dimensions. Una, desplegar polítiques en el marc de la nostra actuació, de les nostres competències, dels recursos que disposem al servei de les persones, i més quan tenim una pandèmia amb totes les crisis que l'acompanyen. I això només depèn de nosaltres. En la mesura que obtinguem els recursos, tinguem la capacitat d'implementar aquestes polítiques amb eficiència, sempre posant la persona al centre, jo crec que això serà un element fonamental per enfortir Catalunya. I l'altre, lligat amb això, és desplegar les estructures d'estat, allò que ens permet passar d'una autonomia a un estat. Unes estructures d'estat que segurament el 2017 no tenien prou llestes, prou avançades, i per tant que són fonamentals. I tots coneixem quines són i, per tant, és un treball en bona part nostra de fer-ho avançar. Això ha d'anar acompanyat, aquest principi de realitat i aquest enfortir Catalunya, d'una defensa dels drets i de les llibertats dels ciutadans i de Catalunya com a subjecte polític. Ens porta a denunciar els dèficits de la democràcia espanyola i fer una defensa dels interessos dels catalans, però també dels ciutadans d'arreu de l'Estat. Aquesta denúncia, aquesta reivindicació de la llibertat, dels valors republicans, jo crec que ha de distingir per això tres dimensions. Una són les elites extractives espanyoles, la llotja del Bernabéu segurament és una icona d'això, criticables i que causen un prejudici. L'altra és Espanya com a subjecte i l'altra és l'espanyolitat viscuda per molts catalans com un element sentimental, emocional, d'identitat. Si en la crítica i en la denúncia ho barregem tot, estem provocant que part dels ciutadans de Catalunya tingui una reacció defensiva de caràcter identitari. Per tant, en aquesta denúncia que s'ha de fer en defensa dels nostres valors, però en defensa de valors superiors, hem de discernir molt bé on afinem, on posem l'accent. I això ha d'anar acompanyat d'un treball internacional, d'auscultar la realitat, de veure on sorgeixen oportunitats i aquí l'element i la conclusió per una vegada més exercir el dret d'autodeterminació,
com a febles que som d'aquesta lluita, no bastarà una vegada, no bastarà l'1 d'octubre. Caldran diversos exercicis del dret d'autodeterminació fins a aconseguir que la comunitat internacional reconegui el resultat d'un referèndum, pactat o no, però que tingui una validesa i un reconeixement i, per tant, que ens permeti avançar decididament en aquesta direcció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluís. Has acotat el temps perfectament. Fins i tot te n'ha sobrat. Gràcies. Perquè bueno, ja us avanço que tenim moltes preguntes i molt interessants que de seguida podrem obrir. Ara és el torn de la Laura Ornella, que és candidata de Primàries Catalunya. I el teu torn, Laura, endavant. Doncs gràcies, Aura, i gràcies, ANC, per donar-nos la veu que els mitjans subvencionats ens neguen. A veure, tornem a tenir l'oportunitat de formular una majoria parlamentària a favor de recuperar la victòria del referèndum independentista que ja hem guanyat i actuar en conseqüència com ho faria qualsevol país que es prengui seriosament la democràcia i la seva ciutadania. Llavors, el moviment de Primàries Catalunya neix per crear doncs, una candidatura fora del control de les cúpules dels partits per poder tirar endavant les lleis que ja s'han aprovat al Parlament i fer realitat el compromís que es va adquirir amb els ciutadans de Catalunya, que és declarar la independència. També neix per oferir doncs, la regeneració política que una nació capdavantera, emprenedora, treballadora, innovadora, crec que mereix i necessita. També Primàries Catalunya és un moviment obert a tothom, a totes les ideologies i sobretot a les persones que creuen en la meritocràcia i no en col·locar doncs, posicions a dit als partits. Cosa que això, doncs, malauradament, no és tendència no, avui en dia. I és evident que alguns prefereixen salvar les cadires i culpant a Espanya de tot per no fer-se responsables doncs, de l'immobilisme del que tots som testimonis. Creiem que la independència és una necessitat vital, per deixar de viure per sota de les nostres possibilitats. I hem de començar ja a renunciar doncs, a aquest discurs victimista que ens vol fer creure que som un país petit que no té cap possibilitat d'autodeterminar-se sense el permís de Madrid. Penso que la responsabilitat que tenen els polítics és la de donar coratge, la de ser representants de la dignitat del país, estimar-lo, cuidar-lo i donar exemple fent un pas al costat quan la gestió d'un mandat és nefasta i negligent o quan directament no es té el valor de tirar endavant allò que s'ha decidit i ratificat a les urnes, no? Com el que va passar l'1 d'octubre. Per tant, exigir ara mateix un 50% que de fet, no sabem si és del cens, si és del total dels vots o si és només a determinats partits, doncs és una falta de respecte a tothom a qui va votar el 1 d'octubre, a tots els que estan represaliats per fer-ho possible i també als que estan represaliats per no haver fet efectiu aquest resultat. És també una excusa més per allargar doncs, l'agonia i evitar explicar a la població que el fet de que no pugui haver-hi un diàleg amb Espanya, significa que només podem emprendre la via unilateral. I això suposa doncs, la desobediència civil i desobediència institucional massiva, perquè sense desobediència no hi haurà independència, o altrament dit, sense obediència a la sobirania dels catalans i a les pròpies institucions, doncs no hi haurà independència. Aquesta desobediència s'ha de materialitzar a nivell polític, econòmic i social. És una ruptura legal, institucional i política. I és un canvi que la societat i les institucions han d'obeir només aquesta legalitat catalana i no acatar cap altre requeriment per part de l'Estat espanyol o cap imposició. Llavors, a les institucions trobem que el procés és on està encallat. No? El procés d'independència s'ha encallat a les institucions. Llavors, des de Primàries Catalunya constatem la necessitat immediata de substituir tots aquests dirigents que no volen fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre. Cal
una nova cultura política catalana amb més rigor, que dugui a terme un procés que sigui honest i que expliqui els sacrificis econòmics i físics que caldrà per disposar d'un estat a favor i no a la contra. A més, també caldria explicar els sacrificis que comportarà el fet de que siguem formant part d'Espanya, no? A tots nivells, des del que estem veient amb el preu de la llum fins i tot el retrocés que patirà la llengua catalana. I, bueno, sabem que la... Laura, tens un problema de connexió. Crec, no t'estem escoltant bé. És una pràctica del moviment, doncs... Laura, em pots... Ara, és que havia sigut... L'última frase se t'havia quedat tallada, perquè sembla que ha sigut algun problema de connexió. Ai, on m'ho escoltes? Era just al final. Ah, vale, bueno. Estava dient res, això, que el moviment català, independentista... Cap problema. És que no sé on m'he quedat, eh? Bueno, és igual. Total, que la diferència entre la lluita... Hem de marcar la diferència entre la lluita pacífica i la submissió i entre l'atac i l'autodefensa. Perquè sabem que l'estat espanyol és repressor per naturalesa i encara que faci ús de la violència, doncs, nosaltres no hem de respondre. Llavors, bueno, constatem que per fer efectiva aquesta independència, un cop sigui declarada, cal un control del territori sostingut en el temps, calen accions de lluita, repeteixo, no violenta, que això no té res a veure amb les mobilitzacions a les que estem acostumats fins ara. I per part del poble i les institucions, doncs, hem d'estar tots estratègicament preparats i tot ha d'estar ben definit per dur a terme aquest objectiu. Llavors, un cop haguem assolit aquest objectiu, aquí sí, podem decidir quin model de país volem fora de l'intervencionisme econòmic i llavors aquí podem parlar de les polítiques socials que volem dur a terme. Perquè ara mateix, doncs, ni després de les eleccions ni mai, mentre continuem sota l'espoli fiscal espanyol, doncs no podrem dur a terme. I acabo. Perdó. Cap problema. Moltes gràcies. Molt enriquidor. Moltes visions. Sense un mateix context, moltes visions contraposades, algunes més paral·leles. De la mateixa manera que hi ha hagut un canvi en el dia de les eleccions, també hi haurà un canvi en moderació. Us havia dit que hi havia un segon bloc que us faria jo preguntes i aquest bloc, mentre vosaltres heu anat parlant, hem decidit que l'eliminaríem perquè hi ha moltíssimes preguntes del públic i creiem que és molt més enriquidor poder donar resposta a aquestes, d'acord? Aleshores, jo us aniré llegint les preguntes que han anat arribant, que com us dic són moltes i molt interessants, i em maneu paraula a qui vulgui contestar-les, i de la mateixa manera, si també us voleu fer rèplica contra rèplica entre alguna de les afirmacions que s'han fet, doncs també podeu fer, però sí que us demano per poder donar cabuda a tothom que sigueu el màxim breu possibles, d'acord? Ho heu fet molt bé fins ara, vull dir, crec que m'ho heu posat molt fàcil i us demano, sisplau, que segueixin així, d'acord? Començo amb una pregunta de la Lluís Casamitjana, que diu, una qüestió, si podem comentar, a qui beneficia l'allargament de les eleccions? Qui vol trencar el gel? D'acord, la Maria Sirvent s'ofereix. Sí, bueno, m'ofereixo més que res perquè hem estat avui també parlant en la reunió aquesta que s'ha tingut a porta tancada al Parlament. I a qui beneficia o no beneficia l'ajornament de les eleccions? Potser no és la millor pregunta que he triat per contestar, per lluir-me, no? Però en realitat sí que us ho vull explicar. Ara mateix el que per nosaltres és important és que establim uns criteris objectius que marquin quan es pot anar a votar i quan no. El cas és que ara mateix les dades epidemiològiques fan absolutament desaconsellable que sortim a votar.
A Portugal ho han fet? Sí, però les circumstàncies són molt, molt diferents, no? Estem parlant de que hi ha la capacitat de fer un vot diferent, s'han preocupat de tenir les condicions i, per tant, s'ha pogut fer aquesta, o s'ha pogut optar per aquesta opció, però aquí el govern no ha aplicat les mesures socials, ni econòmiques, ni sanitàries adequades perquè a dia d'avui ens presentem en un escenari òptim per fer eleccions. És cert que tots anem, no? Ara faré una mica el comentari cunyat, no? Que avui també s'ha sentit a la reunió. És cert que tothom anem a treballar, tothom agafem l'autobús, tothom agafem el transport públic, no? De tota mena, i que al final anem per tot arreu. Ara, aquí estem parlant d'un dret fonamental, del dret fonamental a vot, i si cada dia el nivell d'incidència, que és el número de contagis, és d'un 4.000 a 6.000 persones, això vol dir que en 10 dies hi haurà 60.000 persones que no poden votar. I, per tant, hem d'intentar que tothom pugui votar. Però, repeteixo, no estem en aquesta situació de casualitat i perquè ha plogut del cel. És que no s'han aplicat determinades mesures. I, per tant, com no s'han aplicat determinades mesures econòmiques o socials que acompanyessin el tancament de comerços, però s'han volgut salvar determinades campanyes. I, per tant, ara ens trobem en la situació en la que ens trobem. D'acord, moltes gràcies. Maria, l'Aurora vol també afegir la seva resposta. Endavant, Aurora. Bé, gràcies. Una mica en el mateix sentit que deia la Maria, a qui afavoreix? Doncs afavoreix els que no podrien votar. I de cap manera podem permetre'ns que en una democràcia hi hagi gent a la que no li estem afavorint des dels partits o des de les institucions el dret a vot, que no pot ser de cap manera limitat. I això, pel que es veu en els informes que s'han traslladat en aquesta reunió, en la que jo no he estat, però que han estat els companys del meu partit i del meu grup parlamentari, el que s'ha vist en aquests informes era que el convocar les eleccions el 14 de febrer podria suposar que hi hagués una part de la població que no tingués accés al vot. És veritat que a nosaltres ens hagués agradat que s'haguessin aplicat algunes mesures com una urna itinerant o com diferents espais electorals o fins i tot poder fer les eleccions en diversos dies, i això no s'ha aprovat, en els plans que s'han presentat no s'ha aprovat, i per això creiem que és millor aplaçar-les. Però de tota manera, encara que s'aplacin, i aquí ara hi ha una data, el 30 de maig, el que sí que hem d'estar molt amatents i molt exigents és que d'aquí al 30 de maig sí que es preparin les mesures de debò per fer efectiu el vot a tothom i per donar el dret a vot a tothom. D'acord, moltes gràcies per la teva resposta, Aurora. Procedeixo a la següent, d'acord? Gamba Vilanova ens pregunta, i això aquesta va molt directa, primàries formarà coalició amb Junts per Catalunya? Laura, entenc que us toca... Laura, no sé si voleu donar resposta a aquesta pregunta. Bueno, lo de les coalicions és que les coalicions, si es refereix a les coalicions electorals, ja s'ha passat perquè es presenten quan es presenten les llistes. Per tant, no es... Perfecte. No, jo les vaig fent, sí que algunes ens poden ser, però no em vull... No les vull... Jo també? O... Sí, evidentment. Que estava intentant parlar i estava mutejada. Sí, és que et deia així com un mapa, dic, no sé si està bé. No passa res. Comentar que des de Primàries Catalunya qualsevol coalició o negoci o pacte o com ho vulgueu anomenar, nosaltres això ho hem de preguntar als electors. No és una decisió de ningú, perquè, com he dit abans, doncs no tenim cap cúpula de partit que es dediqui doncs a traginar i a fer històries rares per darrere de portes. Per tant, qualsevol cosa passarà pels electors. D'acord. Ara una pregunta de l'Òscar Hernández, que va directa pel José Rodríguez, que et pregunta, majoria àmplia, és suficient per a tu la majoria àmplia de l'octubre de 2017? A veure, si estiguéssim en una situació on o bé l'estat Madrid s'estigués descomposant com la Unió Soviètica o bé estiguéssim en un estat mínim democràtic, amb un 50 més 1 seria suficient.
Per tant, no estem parlant de majories més àmplies si estiguessin enfront a Maine o no volguéssim una independència pacífica. Com que volem una democràcia, una independència pacífica, davant no tenim un estat democràtic i a més aquest estat no està en completa descomposició, hem de tenir una majoria més àmplia que ens doni un suport a qualsevol actuació, sigui pactada, sigui unilateral, que ens pugui donar aquest suport. Perquè l'únic que tenim ara mateix és gent, la gent al darrere. I per poder fer passos més endavant i que trenquin i ens ajudi a confrontar-nos, a forçar a una taula de negociació a l'Estat, és tenir un suport més ampli. Això és el lamentable. Jo sóc del parer que qualsevol país hauria de poder independitzar-se amb el 50+1. Sigui la Vall d'Aran, sigui Catalunya, sigui Albacete. El problema és que no tenim al davant un estat democràtic. Per tant, i com que a més ho volem fer de forma pacífica i no violenta, per tant, l'única forma que tenim és un suport bastant més gran del que hi tenim, que encara no és d'aquest 50%. D'acord. Ara ve una pregunta també de Gamba Vilanova, que ja n'havia fet una, que aquesta és poter. Com està la proposta de redacció de la Constitució de la República de Catalunya? No sé si algú vol afegir alguna cosa a aquesta pregunta. Jo les vaig llegint i si trobeu que hi ha... No és per ningú en concret? No és per ningú. No, si no és per ningú... Jo crec que hi ha una proposta molt interessant i cívica des de la base del poble, que és debat constituent, que està precisament fent un debat per tenir eines i per tenir ingredients per poder fer la Constitució catalana. I em sembla molt interessant. Hi ha una pàgina web, hi ha diferents... xerrades pel territori, arreu del país. Sembla molt interessant, sobretot perquè ve de la societat civil i es presenten milers de preguntes i propostes molt interessants. Jo voldria complementar això amb un tema, que és qualsevol proposta ciutadana sempre està molt bé, però el tema és que quan fem un estat nou haurem de fer una Constitució també amb els que no són independentistes avui. Això és el que haurem de, perquè haurem de fer aquesta Constitució que l'haurem de votar tots els catalans. Hem d'entendre això, és a dir, no podem fer un estat nou i amb una Constitució que només ens agradi al 50, 60 o al 70% dels catalans i redactada en contra dels interessos de la resta. Per tant, per això és molt, molt, molt necessari tenir un suport ampli també, perquè en la posterior Constitució de l'estat català les majories de consens seran molt importants i, per tant, temes com la llengua, temes com la identitat nacional l'hem de tenir també molt protegida i molt forta. És a dir, hem de tenir molta cohesió en aquest aspecte, perquè el post-independència també serà molt important. D'acord. Maria, demanaves la paraula? Sí, ràpidament. Simplement per dir que quan parlem del nou país que volem, no, d'aquesta Constitució, crec que ara el que hem de fer és escoltar els moviments populars, els moviments socials, els actors polítics, els actors culturals, els actors econòmics de la nostra societat, el sindicalisme combatiu, l'associacionisme veïnal que està tan imbrincat a la nostra societat, no? I, per tant, escoltar tots aquests moviments, tots aquests actors, ens farà poder lligar els consensos que avui existeixen a la societat catalana, no? És a dir, ara... En Tugues l'altre dia deia unes dades molt clares i deia que la majoria dels catalans i catalanes volen que els serveis siguin 100% públics. També es parlava de l'aigua, no? I de com hi ha un moviment tan potent per defensar l'aigua pública. També s'ha preguntat a la societat catalana sobre els desnonaments, sobre el preu dels lloguers, sobre l'ampliació del parc públic d'habitatge. Ara mateix la societat catalana ja disposa de determinats consensos. I tant les institucions com els moviments populars ens hem d'autotutelar aquests drets. I al final, fer una Constitució catalana també serà això, escoltar la societat i plasmar aquests consensos que ja existeixen i que són molt clars. D'acord, gràcies, Maria. L'Aurora ha demanat un minitorn. Sí, no, perquè m'he deixat de dir que el tema del debat constituent, de la mateixa manera que el Consell per la República, és un pacte de govern, és fruit d'un pacte de govern. Per tant, hi ha aquesta coalició entre les institucions i el món civil i la societat civil on participen el debat constituent totes aquestes entitats, agrupacions, tots els moviments polítics, socials que estan participant en aquest debat molt interessant. Jo el torno a recomanar perquè és molt interessant i recordar que les constitucions
es poden conferir i es poden redactar des del món civil i des del món polític, però després sempre s'acaben aprovant per un referèndum, per tant que ningú es preocupi de si una Constitució serà recolzada pel poble o no, perquè es referendarà, com a totes les democràcies. D'acord, moltes gràcies per les vostres preguntes. Ara torna a haver una pregunta genèrica, que és per tothom. Per tant, com qui la vulgui abordar, doncs que em faci una senyal. Quin és el vostre plantejament respecte a les relacions internacionals de Catalunya? Sí, són preguntes així com molt bombes, però les vam fer. Suposo que, si voleu que ho centri una mica més... Sí? La Maria es llença. Penso que és una pregunta molt important i també penso que cal sortir del mantra l'Europa ens mira, no? I de que les institucions internacionals respondran per una qüestió de justícia democràtica. Penso que tot procés de negociació per poder interpel·lar a la comunitat internacional comportarà costos. I això vol dir que nosaltres hem de ser capaces de poder generar una situació que desestabilitzi de tal manera que posi en escac determinats interessos internacionals. D'aquesta manera, amb relacions internacionals multilaterals, podrem aconseguir interpel·lar a la comunitat internacional. Crec que això ho podem fer amb l'autotutela de drets, no? Quan l'Estat espanyol ens nega de forma constant un dret, com és el dret a l'autodeterminació i a després, no? la independència del nostre poble, dels Països Catalans, o quan també ens neguen el dret a l'habitatge o ens neguen el dret a la sanitat, no? És a dir, què fem cada dia? Doncs ens posem davant de la porta de la casa de la veïna. Doncs el referèndum, el que vam fer? Doncs ens vam organitzar i vam lluitar per aquest dret. I és així, és amb una societat mobilitzada de forma constant i sostinguda en el temps i en el territori, s'interpel·la la comunitat internacional. De fet, amb el referèndum, a nivell internacional, la violència que va exercir l'Estat i com es va organitzar el poble català sense reaccionar violentament i amb una resistència activa a aquella violència, va posar al centre de l'agenda política internacional la lluita per la independència al nostre país. I és així com hem de condicionar, des del nostre parer, a la comunitat internacional i fent molta feina, però també molta feina d'organització popular i amb les institucions, posant tots els recursos institucionals i administratius a favor d'aquest moviment popular fins a les últimes conseqüències. Però tot té costos i perdó que no em vull allargar. Lluís Font, sisplau. Sí, no és un tema fàcil, crec. El primer punt seria recuperar el prestigi de Catalunya internacional. Potser durant aquest últim temps ens hem centrat molt en una mirada interna i potser ara cal explicar la realitat de Catalunya, els reptes que tenim, però els grans actius, els consensos sobre llengües, sobre cultura, sobre polítiques socials, etc. En segon lloc, s'han de distingir dues dimensions. Una són les opinions públiques dels països democràtics. Jo crec que arran de l'1 d'octubre van ser molt sensibles a la nostra causa i, sobretot, es van horroritzar per la reacció de l'opció espanyola. Però l'altre són els estats, que actuen amb lògica d'estat, de país, i, per tant, un joc d'interessos i de pressions creuades. No? I, per tant, aquest segon repte és el més complicat. El primer hi tenim entrada. Jo crec que nosaltres tenim una força que ens dona la predisposició positiva dels demòcrates defensors de certs valors, però hem d'entrar en la lògica dels interessos creus que tenen els seus interessos, valgui la redundància. I en tercer lloc hi ha el tema de les oportunitats. El món canvia, hi ha noves realitats emergents, ningú preveia l'ensorcir de la Unió Soviètica. Arran d'això, Estònia, Letònia, els països bàltics, etc., no sols han aconseguit la independència, sinó que han esdevingut capdavanters per una aposta pel talent, etc. Per tant, la història està oberta, no està determinada i poden sorgir oportunitats, però cal que nosaltres abans fem la nostra feina o en paral·lel fem la nostra feina i, per tant, que es doni aquest creuament entre les oportunitats, el treball intern nostre, la capacitat d'explicar-nos i un exercici continuat d'autodeterminació, perquè no ho ventilarem amb una sola escomesa. D'acord, moltes gràcies per la teva resposta, Lluís. El José Rodríguez també ens ha demanat paraula.
Sí, molt ràpid. Jo crec que en la política internacional que fa la Catalunya autonomista o autonòmica, perdó, té de tenir diferent de la Catalunya com a estat. La primera és orientada a dues accions, a millorar la vida de les persones, i aquesta la tasca que fan les oficines comercials i les oficines de la Generalitat a l'hora de promoure les empreses arreu del món i facilitar el trànsit de persones, tot això és molt important. Però hi ha la feina també de projecció del conflicte i la feina que fa la internacionalització del conflicte. La feina que fan els nostres eurodiputats, especialment els represaliats, però també la feina que fa exteriors, la feina que està fent en premsa. Quan siguem un estat, jo crec que Catalunya han de fer coses que no fan altres estats perquè hem patit el no tenir aquest entorn internacional a nostre favor. I crec que Catalunya ha de servir per millorar les llibertats també de la resta dels països. Hem d'enfortir l'Europa social, hem d'enfortir també la capacitat d'acollida de persones refugiades, també ajudar a altres països i altres nacions que volen també exercir els seus drets i llibertats, ajudar-les i garantir i ajudar-les a garantir. És a dir, hi haurà els estats, hi ha moltes nacions que necessiten també expressar-se i Catalunya ha de ser una veu que els hi ajudi també en aquests projectes. No podem ser un macroestat com el que ha sigut Espanya o és França. Laura, sisplau, si pots, tu m'has de donar el torn per donar la teva resposta. Sí, disculpeu, estava demanant el torn pel xat en lloc de fer servir els emoticones i pensava que estàveu passant de mi o que la connexió una altra vegada era una d'això. Sobre el tema internacional, jo crec que la credibilitat la vam perdre en el moment en el que esperàvem que els altres fessin el que nosaltres no ens atrevíem a fer, no? Que era reconèixer que érem un estat independent. Llavors, crec que el primer que hem de fer és començar a demostrar les coses amb fets i no amb paraules. Un cop siguem capaços de començar a fer aquestes coses, llavors potser recuperem aquesta credibilitat. I com que no he pogut dir res en el torn de les eleccions abans, vull afegir una cosa, que és que no, el fet de que no tinguem un govern que ens pugui garantitzar unes eleccions segures és ens estan dient bàsicament que necessitem votar quan abans millor. I això és el que volia dir en la primera pregunta. Gràcies. Disculpa, Laura, ha estat un tema organitzatiu que ja tenim resolt. Disculpa, ara li toca el torn a l'Aurora. Gràcies, Aura. Bé, del tema internacional. Jo m'he passat 3 anys sent la presidenta de la Comissió d'Exteriors del Parlament de Catalunya i el que sí que puc constatar és que no podem fer res a nivell internacional si no actuem en sentit d'estat. I això és el que ens ha faltat moltes vegades. Hem actuat en sentit autonòmic, creient-nos molts cops el discurs de Ciudadanos i dels unionistes dient que no tenia cap sentit que el Parlament de Catalunya tingués una Comissió d'Exteriors perquè érem una regió com Múrcia o com la Rioja, i no som una regió com Múrcia ni com la Rioja, som una nació, estem en un procés d'independència, de ruptura, i tenim dret a seguir fent polítiques d'estat, polítiques amb sentit d'estat, i la part internacional és cabdal. I no s'ha fet, i jo crec que no... això ho deia molt, ho diu molt el meu company Francesc Dalmases, que és el portaveu de la Comissió de Junts per Catalunya, la Comissió d'Exteriors de Junts per Catalunya. Alguna cosa no estem fent bé, quan les delegacions del Govern de la Generalitat de Catalunya no estan sent intervingudes ni criticades pel Govern d'Espanya, perquè totes les comunitats autònomes tenen delegacions a l'exterior, però nosaltres hem de ser capaços que aquestes delegacions de l'exterior no siguin simplement agències de comerç, que ja ho fa Acció, per exemple, ja ho fa altres departaments, sinó que siguin delegacions de Catalunya a l'exterior on s'expressi quina és la voluntat del poble de Catalunya de ruptura, on s'expliqui el conflicte, on es vagi a parlar als més alts nivells diplomàtics amb els estats, on es contacti a nivell diplomàtic, a nivell mediàtic, amb tots els mitjans de comunicació dels països on tenim delegació i on seguim treballant la ruptura i el coneixement del conflicte polític que tenim a Catalunya, perquè és important l'opinió pública, però també és important l'opinió publicada dels estats. Per tant, crec que l'1 d'octubre ho vam veure, una cosa era l'opinió política i pública que feien els estats en aquesta lliga tan important que és
la política internacional pel que fa als estats, però una altra cosa era l'opinió publicada que va acabar arribant per les desgraciades imatges de violència que hi va haver l'1 d'octubre i que hem de seguir transmetent. I això s'ha de fer, tant es fa per la societat civil, però evidentment des de les institucions ho hem de fer amb una política internacional honesta, valenta, però sobretot amb sentit d'estat. D'acord, moltes gràcies a totes per les vostres respostes. Ara anem amb una altra que també és genèrica. Diu, que us sembla que les principals empreses energètiques aquí siguin de l'oligopoli espanyol? I si no us sembla bé, que entenc que no, ningú li sembla bé, i si no, doncs em corregiu, què faríeu per canviar la situació tot assolint l'independència energètica d'Espanya? Maria, tornes a animar a començar? Endavant. Sí, m'animo perquè durant aquests dies també estem veient que hi ha talls de llum, no?, a diversos barris de Barcelona. Hem vist també com aquest model capitalista i aquesta manera de que les empreses de l'oligopoli i de les elites extractives controlin serveis tan essencials com la llum, l'aigua i el gas i l'internet, també com un dret bàsic, han tingut conseqüències molt concretes, no? El 20% de l'augment del preu de la llum, que hem pogut veure. I, per tant, per nosaltres, la proposta que la CUP hem fet al govern en reiterades ocasions és la creació d'una empresa pública de distribució i generació d'energia. Quan hem fet aquesta proposta al Parlament, doncs hem vist com la resta de partits independentistes no hi han votat favorablement. La vam fer, si no recordo malament, al gener del 2019, aquesta proposta. L'hem fet també en d'altres ocasions, però en aquesta legislatura també l'hem plantejada i no hem aconseguit aquests suports. I respecte al tema anterior, si em permeteu fer un apunt molt breu, dir que el fet que a dia d'avui s'hagi constituït una taula de diàleg i que hi hagi un col·laboracionisme amb l'estabilitat del govern de l'Estat, del PSOE i de Podemos, també fa que la comunitat internacional interpreti que existeix una via de resolució del conflicte amb aquesta pacificació de, no, de la nostra reivindicació. I això també condiciona molt a nivell internacional. I, per tant, fins que no generem novament un conflicte, doncs la comunitat internacional pensa que ja està encaminat i encarrilat amb un govern d'esquerres doncs aquesta resolució del conflicte. I també és important que puguem confrontar i desestabilitzar l'Estat. I en quant a les empreses energètiques, és molt important perquè puguem fer-li aquest embat a l'Estat. Demà, quan ens enfrontem amb l'Estat, la nostra gent ha de poder tenir garantit el dret a l'accés a la llum, a l'aigua, al gas i a la internet per tothom. I això passa per generar empreses públiques de capital 100% públic que siguin controlades des del govern de la Generalitat i que puguem prendre nosaltres les decisions. Això també és tenir sentit d'estat. D'acord. Aurora, gràcies, Maria, per la teva resposta. Sí, pel tema de les energètiques i... jo crec que el problema són els oligopolis. Realment, també és un problema tenir grans empreses energètiques que, evidentment, tenen en el seu poder el control d'uns dels béns que són necessaris, com l'aigua i la llum i la calefacció, en aquest cas. Però és important, sobretot, la gestió. Perquè hem vist que, per exemple, Barcelona en Comú ha fet una espècie d'energètica pública a Barcelona i, per exemple, els preus són més alts que els que Endesa, no? Per exemple, això és el que no hi ha taxes, no hi ha taxes socials. Això és el que no podem permetre. És a dir, és important també que no estiguin les energètiques en mans dels oligopolis, però sobretot que hi hagi una bona gestió. I aquesta gestió també pot ser, si parlem entre públic i privat, també pot ser cooperatives, no? Jo sóc membre d'una energètica que és cooperativa i crec que el cooperativisme també està molt força arrelat a Catalunya i és important també defensar-lo, aquestes empreses que des d'un fons privat, en aquest cas, però que també fan una bona tasca social. Per tant, jo crec que el gran problema són els oligopolis. I ja per acabar, teníem empreses a Espanya, tenia el govern espanyol i l'estat espanyol tenia empreses públiques energètiques, en va fer un molt mal ús i ja veiem com... Ara, i ho podem veure en els consells d'administració i d'assessoria
de les grans empreses energètiques, aquí hi ha, no? Hi ha, no només hi ha polítics de la dreta, sinó polítics d'aquest govern progressista i fins i tot sindicalistes dels sindicats verticals, vull dir, sindicats de l'Estat, no? Dels grans sindicats espanyols que formen part d'aquests consells assessors d'aquestes energètiques. Per tant, potser és la gestió i no tant el capital privat o públic, sinó la gestió i les grans, torno a dir, els grans oligopolis, que no és només a nivell d'estat espanyol, sinó de grans corporacions multinacionals que no, jo crec que no fan polítiques socials ni defensen els drets de les persones, sinó els drets dels grans capitals. I això és el que hem de lluitar. I per acabar, i acabo per dir, que hi ha una llei suspesa pel Tribunal Constitucional, que és la llei de pobresa energètica, que va aprovar el Parlament i que no ens deixen desplegar. Doncs tornem-la a aprovar al Parlament i despleguem-la amb el que he dit abans, tornant a enfrontar-nos a l'estat espanyol, tot sigui pels drets de les persones. D'acord. Ara contestarà el José Rodríguez i després el Lluís Font també voldrà fer la seva rèplica. Intentem, sisplau, ser breus perquè no sabeu la gran quantitat de preguntes que hi ha. La gent està superengrescada i això és fantàstic i que puguem donar totes les respostes possibles. Doncs, molt ràpid. Sortir de l'estat espanyol també vol sortir, significa que haurem de sortir del règim del 78 d'energètic. És a dir, l'impost al sol que han posat, la limitació que ara deia l'Aurora sobre la llei de pobresa energètica, que la podem aplicar només a mitges, el que no ens deixin fer els impostos a les elèctriques i a les nuclears, el tenir un model d'empresa que és extractiu. Per tant, tot això ens volem treure de sobre. I també poder obrir debats que degut a que vivim en aquest entorn extractiu, doncs no en podem parlar, que és quin és el model de producció energètic, quin és el model de sostenibilitat, com podem aprofitar la sort de tenir una costa molt àmplia amb algunes zones amb molts vents per poder posar eòliques marítimes i treure, per exemple, una dependència molt gran del gas que en tenim aquestes hèlices extractives van crear el Càstor a la nostra costa de Terres de l'Ebre i que va generar grans problemes. Per tant, tots aquests debats, que són molt importants, que és el model energètic i el model de producció energètica que hem de tenir, de consum energètic, no el podem tenir, i és un repte de país, però és un repte també ambiental i de futur, degut a que ens movem en aquest entorn d'empreses del règim del 78. Per tant, la independència és la primera porta per poder crear un model d'un univers d'empreses energètiques públics, privades, de cooperatives, que siguin molt menys extractiu i que puguem afrontar aquests reptes que són essencials en el futur del nostre país. D'acord, Lluís? Crec que la Laura anava abans, però... La Laura, perfecte. Ah, sí. Bueno, sembla que estem, o esteu tots enquistats sempre en posar el dit cap a Espanya, no? Que fàcil és dir és que Espanya això i Espanya l'altre. En canvi, què és el que estem fent aquí nosaltres? Què fem a Catalunya? Doncs no s'està fent res. Hi han hagut decisions empresarials, com per exemple s'ha fet a la SEAT, que no han estat acompanyades, no, de decisions polítiques. Si una decisió empresarial, com la que comento de la SEAT, de fer només cotxes elèctrics a partir del 2025, no va acompanyada de polítiques, això doncs que el sector no avança, no? El que estem fent és deixar soles a les empreses i culpar els oligopolis aquests energètics abusadors. Per què no, per exemple, posem xarxes de punts de càrrega, pàrquings? Per què no hi ha incentius fiscals, no com el que s'està fent a Barcelona, que ara surt més car gairebé carregar un cotxe que elèctric que posar benzina? Per què no genera més competència? La competència genera doncs, progrés, no? en tots els àmbits. Llavors, sempre està parlant d'Espanya i dir que no podem realment les coses, sí que les podem fer. Laura, tornes a tenir problemes de connexió.
Ara? M'escolteu ara? Ara sí. Havia acabat, la meva intervenció. Val, d'acord, sí, és que tornaves. He acabat. Perfecte, gràcies, Laura. No, cap problema, només faltaria, no és cosa teva. Lluís, sisplau, endavant. Sí, jo crec que el tema de fons és la sobirania energètica, ser autosuficients en aquest camp. I això té una doble dimensió. Una que té la governança de les empreses i la seva propietat, però l'altra el model energètic. Llavors, no es tracta simplement de reproduir el model energètic caduc del passat espanyol aquí, canviant la titularitat dels que en són propietaris, sinó proposar una transició, una diversificació i aconseguir aquest canvi en que aconseguim nosaltres l'energia que necessitem a partir d'una diversificació de les fonts d'energia. Però no tot el debat és sobre si són holdings o no ho són, etc., perquè igual ens convindrà en el futur que hi hagi holdings importants d'aquí mentre es produeixi aquesta transició i hi hagi un control democràtic dels mateixos. D'acord, moltes gràcies a totes i tots per la resposta. Maria vol, li dono un mini torn per afegir el serrallet aquest que vol afegir. Va. Supercurt. 140.000 milions d'euros de fons europeus, projectes de l'economia cooperativa que parlen de sobirania energètica i el govern de la Generalitat atorga els principals projectes a grans empreses multinacionals, transnacionals. Cal fer un gir en aquest sentit, perquè si no, no podrem avançar. D'acord, s'ha dit gràcies. Ara una altra pregunta per tots i totes, que té a veure amb el tema estrella d'avui. Quines accions fareu per poder votar el 30 de maig amb garanties? Aprovareu una llei electoral, encara que sigui parcial, per resoldre els temes tècnics, votant diferents dies, urnes mòbils, etc.? Aurora, sisplau. Si vols, començo jo. Bé, les propostes que hem fet des de Junts per Catalunya, abans jo crec que ja l'he detallat una mica, però, aviam, llei electoral no es pot fer perquè no, les lleis no es poden fer si no hi ha Parlament. I de moment ara el que funciona, això no té per què saber-ho la gent, ho explico perquè jo ho sé perquè ara em dedico a això. Abans tampoc ho sabia. Ara funciona la Diputació Permanent i, per tant, ara només es poden aprovar decrets. I, per tant, per això considero jo greu que estiguem 3 mesos sense Parlament. Però bé, són les circumstàncies, és el que han aprovat amb tots els partits polítics, o com a mínim gairebé tots. Però el que hem proposat nosaltres és fer les eleccions. Val a dir que el millor dels escenaris seria el vot electrònic, perquè, evidentment, Espanya es pot pagar a Hisenda de manera telemàtica, però no es pot votar. I es poden fer moltes coses de manera telemàtica, però no es pot votar. Val a dir que nosaltres vam voler presentar una moció al Parlament sobre el vot electrònic i que no hi va haver consens al govern i no es va poder presentar perquè no teníem ni el consens en el govern, i la vam haver de retirar. Però, evidentment, aquest escenari és impossible i, per tant, el que hem d'utilitzar ja és l'escenari manual i típic d'Espanya, que no és el que seria normal en una democràcia del segle XXI, però vaja. Per tant, el que hem demanat són eleccions en més d'un dia, que hi hagi més d'un dia per anar a votar, que hi hagi una urna mòbil. Jo crec que la urna mòbil és essencial, sobretot perquè pensem que hi pot haver gent que encara estigui a UCIs, que gent que encara estigui als hospitals, gent que és a les residències i no es pot desplaçar, moltíssims casos que no puguin anar i que, per tant, no es pot coartar el dret a vot d'aquesta gent. Urnes mòbils, que hi hagi EPIs per la gent que vagi a les meses electorals, que per descomptat hi hagi tests d'antígens, que es facin totes les proteccions i proves a tota la gent, al personal que treballa al voltant, personal de correus, Mossos d'Esquadra, policia, tota la gent dels ajuntaments que organitzen els locals. Evidentment que els locals electorals han de ser més i han de ser més grans i que, per tant, compleixin amb tots els requisits. I sobretot totes aquestes condicions i noves normes que crec que s'han d'establir, és el que he dit abans, No podem estar 3 mesos de braços plegats i esperar que arribi el 30 de maig, perquè el 30 de maig ens podem trobar amb un rebrot, com va passar quan hi havia la desescalada del confinament i va haver un rebrot i es va haver de tancar Lleida. Per tant, com que no podem esperar de braços plegats, el que sí que demanem és que aquestes propostes i aquests nous protocols es comencin a treballar ja per garantir que el 30 de maig, si és aquesta la data que finalment s'aprova,
que el 30 de maig es pugui haver eleccions amb totes les garanties i que tothom tingui capacitat per anar a votar si així ho desitja. Maria, havies demanat paraula. Sí, nosaltres seguim insistint en que hi ha determinats elements que hem de tenir en compte. Per una banda, la RT. Per altra banda, la incidència. Què és la incidència? El número de contagis que hi ha actualment. Per altra banda, també hem de tenir en compte un altre element, que és la saturació de les UCIs. I per altra banda, també hem de tenir en compte la sobrecàrrega actual del personal sanitari i la suficiència d'aquest personal. Per tant, ara mateix per nosaltres és important que s'estableixin criteris objectivables respecte a aquests punts. És a dir, en quin nivell ha d'estar la RT? On ha d'estar la saturació de les UCIs, exactament, no? I tots aquests criteris, nosaltres entenem que el govern ens hauria de fer una proposta de criteris per saber quan és òptim celebrar aquestes eleccions o no. I aquesta proposta traslladar-la a la taula de partits, que avui s'està fent. Parlar de dates d'eleccions sense saber on estarem el 30 de maig ens pot portar a la mateixa situació el 30 d'abril. Imaginem-nos el 30 d'abril, si no tenim aquests criteris establerts, estarem encara discutint, ah, però les podem fer o no les podem fer? I si estem en unes condicions similars a les que estem avui? Què farem? Aleshores, primer de tot, establiríem aquests criteris objectivables en base a aquests elements que, segons els especialistes en la matèria i els treballadors i treballadores de la sanitat pública, ens estan dient que són els criteris que hem de tenir en compte. Aleshores, una vegada establerts aquests criteris, hem de caminar perquè les xifres s'ajustin als criteris que hem establert conjuntament. Com es fa això? Doncs, per exemple, invertint en sanitat pública, invertint en atenció primària i no regalant-li contractes a Ferroser i que les emergències mèdiques les segueixin tenint mitjançant un contracte privat al que cada mes li posem una multa perquè no està complint les condicions contractuals, per exemple. També amb restriccions, però restriccions que han d'anar necessàriament acompanyades de mesures socials i econòmiques que avui no estan sent acompanyades. No donant missatges de que es pot anar a la segona residència amb llibertat. Intentant que tots tinguem responsabilitat, però no només responsabilitat de les persones, sinó no es pot carregar tota la responsabilitat individual, sinó també hi ha d'haver-hi unes mesures que el que facin és explicar que les millors solucions s'obtenen quan cooperem, quan busquem sortides compartides. I, per tant, més enllà de les propostes que feia l'Aurora, que són propostes interessants i que també hem de tenir en compte, per altra banda, també hem de ser molt conscients de a on estarem i com revertir la situació per passar de 6.000 contagis diaris a 1.000, que seria l'òptim, per exemple, per celebrar unes eleccions. Ara nosaltres no som les expertes, esperem que el govern ens faci aquesta proposta, ja que disposa dels mecanismes del departament i que no ho faci, evidentment, en base a interessos partidistes, i per això demanem aquests criteris objectivables. D'acord, moltes gràcies, Maria. Laura, sisplau, ara sí que t'he vist. Imaginem que la pandèmia dura 10 anys, no? Llavors, què passarà? Que no podrem votar en 10 anys? I em sembla molt bé les mesures que comentava l'Aurora, però portem ja un any amb aquesta història. Llavors, realment tot això no es podria haver previst abans? És que, bueno, em sorprèn. Si l'Aurora em vol contestar, doncs endavant, si no, no passa res. Gràcies. Sí? Contestes, Aurora? Passa la següent pregunta. No, passa. D'acord. Si no, ens encallarem. Sí, sí. Perfecte. Ara ve una pregunta per tots. Quins partits pensen fer sobirania fiscal? No sembla que hi hagi molts ànims a contestar aquesta pregunta. Sí, contestem. Vinga, anima't, Maria. Crec que la CUP això ho batallem cada dos per tres, no? I sobretot cada vegada que es constitueix un nou govern. Per nosaltres és molt important que puguem fer una redistribució radical de recursos i riquesa. I entenem que una mesura molt interessant és la renda bàsica universal. La renda bàsica universal
el que fa és enviar, és a dir, deixar que tothom tingui una mínima capacitat econòmica. Per tant, després, a veure que m'expliqui bé, anem a veure. La renda bàsica universal fa, la que tenim calculada nosaltres, és de 735 euros mensuals, la rebria tothom indistintament, però després, mitjançant una redistribució fiscal, el que faria més gravar aquell que té més riquesa i, per tant, la retornaria en el moment en què pagués els seus impostos. Per tant, què aconseguiríem amb una renda bàsica universal? En primer lloc, el que passa avui amb la renda garantida de ciutadania ho evitaríem, que és que costa més la gestió de la renda garantida de ciutadania que el que finalment acaba arribant a les persones que podrien ser subjectes d'aquest dret. I, per tant, d'aquesta manera tothom rebria aquest import, però després, amb una redistribució de la riquesa, es retornarien aquests diners. Per altra banda, nosaltres hem fet propostes respecte a l'impost de patrimoni, respecte a l'IRPF i, sobretot, són propostes que al final afecten el 4% més ric de la població. I la veritat és que ens trobem molt soles amb aquestes propostes. No trobem aliats per compartir aquesta estratègia de sobirania fiscal. I, per tant, ens caldria poder fer que qui més té, més pagui per poder redistribuir la riquesa. Gràcies, Maria. José ha demanat la paraula. Sí, gràcies. Jo crec que la Maria l'ha enfocat d'una manera. Jo crec que quan la pregunta va associada a la campanya Jo pago a Catalunya fent sobirania fiscal, que pel que entenc que fa l'ANC, i evidentment doncs, l'Agència Tributària de Catalunya és un organisme que ha impulsat la Conselleria d'Economia en el seu moment amb el vicepresident Junqueras i ara amb el vicepresident Aragonès, i ens encantaria que tingués la capacitat de canalitzar gran part dels impostos dels catalans. Ara bé, tampoc ens enganyem que pagant a l'Agència Tributària de Catalunya tindrem la capacitat de gestionar els impostos que per aquí paguem. I ho dic perquè no ens fem trampes al solitari, és a dir, és millor pagar-li a l'Agència Tributària de Catalunya, però seguirà sent l'Estat. Això no ens fa independents econòmicament. Lamentablement, l'Estat seguirà sent extractiu. Volia matitzar algunes coses que ha dit la Maria i dir-li que en el darrer pressupost de la Generalitat, alguns dels impostos que ha citat s'han incrementat i, de fet, van tenir alguna queixa d'alguna estrella de la televisió que deia que estàvem ofegant a les classes mitjanes que cobren més de 60.000 euros al mes, a l'any. Per tant, sí que hem pujat aquests impostos. I dir que el debat sobre una renda mínima, una renda garantida, que és una renda d'inserció laboral o una renda universal, és un debat molt interessant, però que hem de poder finançar-lo. És a dir, la renda garantida cada cop arriba a més persones, però és evident que està arribant a 100.000 persones, a unes 60.000 famílies, és evident que no estem arribant a potser l'univers que hi caldria, que és una de les principals eines que va fer el govern de Junts pel Sí en mans de la consellera, la Dolors Bassa, i per tant és una eina que estem desplegant i que cada cop serà més forta, però crec que el debat sobre rendes mínimes és un debat interessant, però que haurem també de plantejar-nos com ho podem finançar. Jo crec que és un tema que sobre la fiscalitat a Catalunya és un tema que ens hauríem de poder fer d'aquest debat, però ens hem de desempallegar de l'Estat, perquè al final la capacitat de mobilitzar impostos que té la Generalitat és molt petita, perquè al final l'IRPF, l'IVA i tot això ve determinat per l'Estat espanyol i es queda el gran gruix. I per tant, a vegades, i en això hem d'anar molt en compte, perquè potser fins i tot fent una fiscalitat més forta a Catalunya, a vegades el que estem més és enfortint l'Estat espanyol i, per tant, hem de ser molt conscients que hem d'avançar en aquesta fiscalitat més progressiva
fent que aquests impostos, que aquesta fiscalitat més forta es quedi a Catalunya, però per altra banda, anant desempallant-nos de l'estat espanyol al mateix temps. I per tant, aquí estem en el pes que es menja la cua, però és un debat interessant aquest de la renda, rendes mínimes d'inserció i com afrontar-ho. D'acord. Han demanat paraula també l'Aurora i després la Laura, sisplau. Breument, sí, hi ha moltes preguntes. Sí. Totalment a favor. Jo crec que deia, la pregunta era si els partits, què fareu els partits amb el tema de la sobirania fiscal, que és la campanya, com ja ha dit el José, que està promovent l'ANC. Jo crec que nosaltres estem totalment a favor i, de fet, nosaltres com a partit nou, Junts per Catalunya, ja hem decidit que el nostre finançament no serà a través ni dels grans bancs que pertanyen a l'oligopolis, ni dels bancs que van marxar de Catalunya en plena crisi del 2017, i per tant ho fem tot a través de microcrèdits que donen particulars. Aquesta també és una manera de fer sobirania fiscal, no lligant-se als grans bancs espanyols i a l'IBEX 35. I això es pot fer des dels petits consumidors fins als partits, fins al govern. I això és el que desitgem, que el govern català també ho faci i que, per descomptat, trenqui amb els contractes que té, amb els vincles que té amb les empreses de l'IBEX 35, amb la Caixa, amb Endesa. Evidentment, això es pot fer des del govern català. Hi ha coses que es poden fer ja, que es podrien fer, i això és sobirania també energètica, sobirania fiscal, no donar diners a l'IBEX 35. I jo crec que sí que és una bona idea i una bona campanya de pagar impostos a l'Agència Catalana de Tributs Catalans, a l'ATC. Crec que és una bona campanya, sobretot també de conscienciació. És una bona campanya de conscienciació i de promoció de la sobirania fiscal, de la mateixa manera que és una bona campanya i de promoció de sobirania fiscal i d'aquest canvi també de mentalitat estatal, de sentit d'estat que es pot fer des de l'individu fins al govern, el tema del consum sobirà. Crec que l'ANC ho va promoure i jo crec que s'ha de seguir promovent des de les energètiques, a les empreses, a tot el consum. Nosaltres podem ser sobirans i podem començar a ser sobirans des dels individus fins als governs, però per descomptat els partits polítics, i jo des de Junts per Catalunya defensem la sobirania fiscal i de fet la promovem i treballem perquè el govern i les institucions catalanes també ho puguin fer i que es paguin els impostos a l'Agència Tributària Catalana. És important, sobretot si en algun moment volem confrontar-nos i trencar definitivament amb Espanya, cal tenir recursos econòmics també. D'acord, moltes gràcies, Aurora. Laura? Em sap greu, però crec que tornes a tenir problemes de connexió. A mi em sembla molt bé, totes les propostes. Yeah. Un moment. Ara? Ara. Vale, dic que em sembla molt bé les propostes i les iniciatives que tothom proposa i que tothom promou sobre la sobirania fiscal, tot i que jo penso que el pas per aconseguir-ho és aplicar el mandat de l'1 d'octubre, ser un país independent i la majoria de polítiques que es puguin formular ara són una mica també de postureig, no? Llavors, mandat 1 d'octubre penso que és la solució per tenir la plena sobirania fiscal de Catalunya. Gràcies. D'acord. Lluís, faltaves tu. Després la Maria vol fer una rèplica, però demanaré que sigui mini, d'acord? Lluís, sisplau. El concepte de sobirania fiscal és comú a tot l'independentisme. Igual que volem una sobirania energètica, són els instruments d'estat per construir realment una comunitat nacional, no? Jo crec que el primer pas és tenir una hisenda pròpia sòlida, capaç de poder rebre aquests impostos, no? I, per altra banda, tenim un tema pendent, que és un debat que pensen els ciutadans de Catalunya sobre la política fiscal, perquè no és evident que la sobirania fiscal vulgui dir incrementar. Jo em sembla que s'ha de trobar un punt d'equilibri entre obtenir els recursos per desplegar polítiques socials i alhora no aclaparar les classes mitjanes, no contribuir a la seva proletarització, que el que estem fent és generar més necessitat, no? Però aquest serà un debat que en algun moment haurem de fer. Amb aquesta sobirania fiscal, amb aquests recursos que no altra gent ni que quedaran a Catalunya, quines polítiques apliquem? Maria, el mini torn. Perdoneu, que és que com començo no puc replicar.
dos exemples concrets. 120 milions d'euros a Criteria, el holding de la Caixa, des del Departament de Territori de Junts per Catalunya. Així no podem caminar cap a la sobirania fiscal. Segon exemple, Institut Català de Finances, Esquerra Republicana. Crèdits per a les empreses en plena pandèmia, amb convenis, amb Santander, amb BBVA, amb Banc Sabadell i amb la Caixa, sense cap tipus de requisit més que els interessos, sense planificar l'economia. El discurs i la pràctica han de tenir una coherència. Gràcies, Maria. Dono pas a la següent pregunta, que no sé si serà l'última o la penúltima, tot depèn de la vostra celeritat al respondre, i és una pregunta que té molla. Àlfil Cavall, de Pere Fernández, diu: he xerrat amb molts diplomàtics de països nòrdics i les repúbliques bàltiques. Tots em diuen que sense polítiques de defensa no tindreu independència. Quin és el programa electoral i les propostes de polítiques de defensa de cada representant? Vale, ahí lo dejo. Jo no m'hi llenço, que si no després vull replicar. Laura, t'animes tu primera? Perfecte. Jo puc dir que des de Primàries Catalunya, que ens preocupa tot, no només la independència, està clar, i per això nosaltres ara iniciem un procés de preguntes que definirà el nostre posicionament i les nostres propostes polítiques com ara en defensa. I que això serà una continuïtat i que no s'aturarà mai. Aquesta és la meva resposta per ara. Gràcies. A tu, Laura. Espera, Lluís? Jo crec que el tema de la seguretat és fonamental. L'Ulrich Beck, a finals del segle passat, ja va pronosticar que viuríem en la societat del risc global i que el gran repte era com donar resposta, com aconseguir el màxim de seguretat sense renunciar a les llibertats, perquè la seguretat afecta la convivència, la política internacional, la mobilitat, l'ús d'energies, els temes sanitaris, les epidèmies, etc. Per tant, no només és un tema de defensa, és a dir, quina política de seguretat es vol dotar a si mateixa aquesta comunitat per poder ser plenament una comunitat en un món que funciona amb determinades coordenades. No tinc la solució, però crec que és un debat que hem de fer sense bonisme i pensant en perspectiva. Maria? Sí, en els propers mesos una setantena d'activistes poden entrar a presó, molts d'ells amb acusacions que manté la Generalitat, acusacions particulars que criminalitzen el moviment independentista amb una tríada perversa, que són delictes de desobediència, de desordres i d'atemptat a l'autoritat combinat amb lesions. En moltes ocasions els atestats policials van acompanyats d'un relat contra el moviment popular, en la majoria d'elles contra l'esquerra independentista, aprofitant per imputar a dos membres de cada una de les organitzacions de l'esquerra independentista. I, per tant, nosaltres el primer que li demanaríem al govern en quant a política de seguretat és que deixés de perseguir el moviment independentista, perquè no és veritat que hi hagi l'obligació d'actuar com una veritable acusació popular i no una acusació particular defensant els drets d'un funcionari, perquè això no és defensar els drets d'un funcionari, això és criminalitzar el moviment independentista, i que d'aquí uns mesos tinguem a militants a presó, com l'Adrián, com el Josen, com les feministes d'Horta, que en uns mesos, o com per exemple les 9 de Lledoners, que d'aquí a res tindran el procediment de conformitat en el que se'ls demana reconèixer uns delictes que no han comès. Per tant, el primer que hem de fer és una reformulació radical del Departament d'Interior i deixar de criminalitzar des d'un gabinet jurídic policialitzat el moviment independentista. I si cal, parlar d'una reformulació d'aquest gabinet jurídic i de com es porten les defenses dels funcionaris dels Mossos d'Esquadra que criminalitzen de forma constant el moviment independentista i li posen una catifa vermella a Fiscalia per seguir criminalitzant-nos. I aquí ho sabem perquè moltes de les que ens estareu escoltant segurament teniu un procediment a sobre, perquè cada vegada que seiem en una taula, de les 10 companyes que estem assegudes, 8 tenim procediments judicials pendents.
Aurora, José, no sé si havíeu demanat la paraula. Sí, jo l'he demanada. Perfecte, endavant. Més enllà que la seguretat és algo més que la qüestió policial o de defensa, i que a Catalunya, per exemple, el debat de defensa és un debat que encara és tabú, entre altres coses perquè quan no ets estat, l'exèrcit l'identifiques com la part opressora. En l'àmbit de la seguretat ciutadana i sobretot en l'àmbit policial, a Catalunya ens ha costat molt fer avanços en una policia més democràtica. Aquesta legislatura hem fet alguns petits passos. Hem aconseguit que es canviï la identificació de la policia al NOP, sobretot dels serveis de l'ARRO i de la BRIMO, però és veritat que el model d'antiavalots s'ha de refer i s'ha de refer molt a fons. I s'ha de refer, com bé diu la Maria, en altres àmbits també que estan relacionats amb com unes dinàmiques que porta Interior des de fa molt temps i que no es poden canviar per pura voluntat política, també ho dic, és a dir, alguns candidats ho han presentat, i no parlo de la Maria Sirvent, sinó altres, han presentat que a vegades es podien solucionar les coses a cop de vareta màgica i no es poden. Sé que en aquest cas nosaltres com a grup hem pressionat moltíssim al Departament d'Interior en aquest sentit, fins a límits de tenir bronques amb ell, però sabem també la dificultat que això comporta i és veritat que això està endarrerit i és molt lleig, com diu la Maria, que i suma com a eina repressora a la Generalitat que hi hagi que la Generalitat es presenti com a causa en els delictes públics, en aquest sentit, no en els delictes privats que pugui patir una agressió a un funcionari, sinó el de desordres públics o els delictes de desobediència, en aquest cas el trobem. També és veritat que tenim les majories al Parlament que en tenim, i la Maria ho sap. Hem volgut, per exemple, evitar que hi hagi actuacions d'antiavalots en desnonaments, i quan hi ha persones vulnerables, i el Parlament ho va votar, i només el grup de la CUP, el grup de Comuns i el grup d'Esquerra Republicana va votar a favor d'evitar que hi hagi aquestes actuacions. Per tant, no hi ha una majoria al Parlament de Catalunya ni al Parlament de Catalunya per pressionar Interior. Per tant, hem de ser molt conscients i hem de conscienciar la resta de grups que en aquell moment no van votar a favor d'erradicar això, i que necessitem aquests canvis, perquè no només les forces d'esquerres independentistes i més Comuns el podrem impulsar sols, perquè no en tenim força suficient. Per tant, demano a la resta de grups que en això ens ajudin. Sé que també tots els grups que estan presents tenen intencions de reformar en aquest sentit, i és molt important que en això, com a mínim, anem sumant forces en lloc de fer-nos retrets. En aquest sentit, doncs, jo crec que a coses com el canvi del NOP ha sigut molt important, el número d'identificació policial, però també les pràctiques que hi ha als antiavalots crec que són molt reformables, i el sistema d'ordre públic que hi ha a Catalunya s'ha de refer en molts aspectes. I crec que caldrà un debat tan profund com el que es va fer el 2013 quan es van erradicar les pilotes de goma. Moltes gràcies, José. I per acabar aquesta pregunta, parlarà l'Aurora. Sí, en primer lloc m'agradaria dir que per mi l'enemic, en aquest cas, o l'adversari, no són els partits independentistes que són aquí presents, sinó Espanya i la seva repressió, i en concret l'Estat i el govern espanyol. Quan parlem de discurs i que el discurs i les pràctiques han d'anar lligades, també ha d'anar lligat el discurs i la pràctica política, perquè quan es convida a participar de la mesa del Parlament o del govern de la Generalitat de Catalunya, no es posin excuses i es participi i es treballi conjuntament en un front comú per treballar per la independència de Catalunya i per canviar-ho tot. Perquè jo no vull una independència de Catalunya que sigui una Espanya en petit, sinó que vull fer un país del segle XXI, un país modern, democràtic, i que sigui l'avantguarda del progressisme social, econòmic i d'alliberament nacional. Evidentment, hem de tenir una resposta i un model de protecció i de defensa si volem que Catalunya sigui un estat independent. I en això estem, i en això estem treballant. I, evidentment, el Departament d'Interior necessita millorar molt en el model dels Mossos d'Esquadra i a vegades sempre se centra en els Mossos d'Esquadra, però tots els departaments de la Generalitat necessiten millorar molt i tot el govern de la Generalitat necessita millorar molt, evidentment. I per això estem treballant i per això fem propostes.
per acabar, crec que el canvi que vam fer del conseller d'Interior s'ha notat. Hi ha hagut diferents propostes que s'han fet per millorar la seguretat pública. El model que presenta el nou conseller d'Interior és un model integral, un model de policia i de defensa integral, democràtic, amb nous models basats en altres països que tenen models molt més cívics, molt més de treball i de cooperació i de diàleg amb la societat civil. I, per tant, treballem i defensem que aquest model sigui l'exemple i que no sigui, evidentment, que no es repeteixin exercicis i exemples que no ens agraden a cap de nosaltres. I per això estem treballant. Jo, com a diputada, he estat treballant també amb Interior i hem treballat tots en pràctiques que no ens agraden. No és només que no els agradin als grups de l'oposició i parlant des de l'oposició, sinó que hi ha moltes pràctiques que no ens agraden, però sobretot això, la dialèctica, la pràctica, el discurs, la pràctica s'ha de fer així com es fa quan es governen ajuntaments i es demanen crèdits de pòlisses de crèdits a la Caixa o als l'IBEX de 35, com es fa a l'Ajuntament de Sant Cugat, on governa la CUP, el PSC i Esquerra Republicana. Per tant, aquí, que estigui lliure de culpa, que tiri la primera pedra. D'acord. Moltes gràcies. Ja que està sent quasi costum, li dono un mini torn de rèplica a la Maria, però el més petit de tots, sisplau. És per justícia, perquè la CUP hem demanat en aquesta legislatura entrar a la mesa i els grups de govern s'hi han negat. Ja està. No és cert, Maria, això. No és cert. Ah, no és cert, Aurora? No és cert que nosaltres ens hem proposat... Sí, un cop estava constituïda la mesa, però la reunió que es va fer el 29 de gener del 2018, que jo hi era, la reunió que es va fer per la investidura, es va oferir a la CUP que entrés a la mesa del Parlament i la CUP va respondre que els electors els havien donat un missatge i que no entraven a la mesa del Parlament. A canvi de governabilitat. Jo t'explico el que es va fer abans d'aprovar uns pressupostos. No, ja, sisplau. Ens hem ofert per entrar a la mesa en reiterades ocasions, però ens heu negat l'oportunitat. Home, clar, que hem de sortir nosaltres perquè entreu vosaltres. Home, si és per votar, el que s'ha de votar, sí. És just. D'acord, noies, em sap greu, però estem acabant i no vull que quedem així, que hauria anat tot molt bé fins ara i evidentment segueix anant. Bueno, entenc que aquí ara jo tinc una mica de dilema perquè em diuen de fer una pregunta més, però a les 9 ho havíem d'acabar. Aleshores, i teniu el minut d'or. Per tant, per no comprometre ningú, a mi em sap greu, sé que moltes de les persones que ens estan veient ara mateix no em deuen tenir massa amor, perquè evidentment doncs, he hagut de deixar moltes preguntes. He intentat triar aquelles que crec que han sigut més significatives i que donaven i gran més corals, perquè sí que hi havia coses molt, molt directes que hi he intentat prioritzar per aquí. Però crec que això és una molt bona excusa, tenint en compte doncs, que també les eleccions es faran més tard i que podran fer-se debats d'una manera més reflexiva, doncs crec que, com que han quedat moltes preguntes del TNT, és una molt bona excusa per emplaçar-nos en un proper debat on podem doncs, tractar el tema més en profunditat i respondre a les preguntes de tothom. Ara passem als 2 minuts d'or. Aquí sí que seré taxant, perquè són els minuts d'or, i el que farem és fer-ho amb ordre invers al que hem fet de presentació, d'acord? Per tant, començarà la Laura Ornella, de Primeres Catalunya, seguirà el Lluís Font, del Partit Demòcrata, l'Aurora Madaula, de Junts per Catalunya, el José Rodríguez, d'Esquerra Republicana, i acabarà la Maria Sirvent, de la CUP. Val. Doncs començo. Sí. Mira, si em dones un segon que poso el cronòmetre... Va. Ja! Si m'escolteu millor ara. Sí. Comentar que ja són molts anys de procés, són moltes promeses incomplertes, són molts canvis de relat, contradiccions, traïcions, partidismes, pèrdues d'oportunitats, manipulacions, xantatges emocionals i de tractar els catalans com si no tinguéssim criteri propi. Tenim dues opcions, no? Podem seguir sent testimonis de la decadència o la podem combatre? Bueno, doncs nosaltres optem per combatre, per defensar a ultrança el mandat del 1 d'octubre. Presentem una llista amb candidats que es neguen a acceptar amb resignació
el pacte d'aquesta rendició incondicional i que els partits pretenen, no, que ens en passem acríticament. I per generar aquesta alternativa, no em despistes, per generar aquesta alternativa que tingui la finalitat, doncs no podem comptar amb els partits tradicionals, on ja sabem que les decisions són preses a l'esquena de les bases i de la ciutadania. Llavors, des de primàries, el que volem és oferir la possibilitat de triar els representants en llistes obertes. Ens possibilita també fiscalitzar-los i, a més, volem generar dinàmiques de democratització, de competència, de meritocràcia i de lliure pensament, que és com volem la nostra societat i a les nostres institucions. I aprofitar per dir que en breu, doncs, obrim un procés de programa en el que tothom pot col·laborar, pensi el que pensi, ens voti o no ens voti, tothom hi pot participar, escoltarem doncs totes les aportacions i res més. I bueno, doncs deien que no hi havia lloc a les presons per 3 milions de persones i al final Espanya només ha tingut prou amb empresonar a 9. Bueno, els partits van desobeir el mandat, les lleis aprovades, i van decidir entregar-se. Nosaltres estem aquí per arribar fins al final, costi el que costi. Gràcies. Moltes gràcies a tu, Laura. Ara és el torn de Lluís Font, sisplau. 2 minuts. T'avisaré quan et quedi un. Moltes gràcies. Dues idees. La primera és, els que som conversos a l'independentisme, possiblement ens hi hem adherit perquè el sud està molt lligat amb la centralitat de les persones i amb la radicalitat democràtica. I, per tant, és un bon instrument per aprofundir en la democràcia i per garantir el benestar dels ciutadans. I la segona idea és que hem de procurar que en la lluita per la independència, que a vegades és més tàctica que estratègica, no acabem perdent la nació. I recordo els lemes del catalanisme dels Quaderns de l'Exili, d'en Sales, d'en Ferran de Pol, de Raymond Galí, que eren llengua, cultura i nació, no? Doncs la independència és l'instrument jurídico-polític per afavorir llengua, cultura i nació. Llavors hem de tenir clar això. És a dir, la sola independència no garanteix la pervivència de la llengua catalana, no garanteix un munt de coses, i per tant hem d'omplir-la de continguts i amb una perspectiva àmplia, recordant sempre què és el fonamental i què és el contingent. Gràcies. Moltes gràcies, Lluís, per ser tan breu. Ara és el torn de l'Aurora. Endavant, Aurora, sisplau. Gràcies. Bé, doncs, per acabar, doncs, des de Junts per Catalunya defensem seguir amb el procés de ruptura, perquè sí, estem farts del procés, però és que és un procés de ruptura. L'1 d'octubre va ser l'inici d'una batalla, va ser l'inici, l'exemple, el punt inicial, l'exemple del dret a l'autodeterminació. És quan el poble de Catalunya vam decidir autodeterminar-nos. Crec que el poble i les institucions han de seguir treballant. Nosaltres creiem que per seguir treballant per la ruptura, per treballar per poder aconseguir aquesta Catalunya independent, i torno a repetir perquè crec que és important, que no volem que sigui una Espanya en petit, sinó que volem que sigui un exemple, un estat exemple del segle XXI, un estat que sigui capdavantera a les tecnologies, sobretot en el respecte dels drets humans, en el respecte a les minories nacionals. Volem, evidentment, la defensa de la nació, la cultura, la llengua, són els eixos fonamentals de la nostra política, de la nostra catalanitat, que les volem seguir defensant i que creiem que en un estat com és Espanya en contra no pot ser possible i no serà mai possible. Volem que Catalunya sigui un país progressiu, econòmicament, feminista i lliure nacionalment, i això només pot aconseguir amb la independència. No ho aconseguirem només amb les institucions autonòmiques, és veritat, però també necessitem les institucions autonòmiques amb un pensament no autonomista, que es digui disposat a enfrontar-se a l'estat espanyol per poder seguir trencant i seguint endavant per eixamplar aquesta independència que només s'eixampla quan confrontem. Perquè després de l'1 d'octubre vam tenir un mandat i hem de ser capaços de fer-lo possible d'implementar la República de Catalunya. Jo crec que ho hem de fer tots junts, crec que hem de fer un gran front ampli independentista per confrontar el govern espanyol, però si no és possible, jo crec que des de Junts per Catalunya tenim unes bones idees per defensar
i seguir treballant per la independència i fer possible això, un país millor que sigui la República de Catalunya independent. Moltes gràcies per les teves paraules i per ajustar-te tan bé el temps. José Rodríguez, Esquerra Republicana, és el teu torn, sisplau. Gràcies. La nostra proposta és una proposta útil a la ciutadania, útil a la gent que més pateix, perquè hem revertit les retallades en salut, educació i en els serveis socials dels darrers anys. Gràcies a Esquerra Republicana hem fet inversions, menys de les que necessitem, menys de les que tindríem en cas de ser un estat, però com mai els últims anys. Som útils a l'hora de defensar Catalunya. Estem fent lleis que forcen els límits que té l'Estat, que cerca les seves contradiccions, que al mateix temps són útils als ciutadans, com la llei de limitació de preus del lloguer o com la llei d'igualtat de tracte i no discriminació, que ha d'evitar agressions LGTBI-fòbiques, racistes o contra les minories. I som útils perquè som els únics que incorporem noves persones al projecte independentista. I això és important. No en tenim més que el suport dels catalans i catalanes per assolir la independència de Catalunya. Qualsevol via cap a la independència passa per aquí. Tant qualsevol ruptura, com qualsevol procés constituent, com qualsevol mediació, passa primer per una majoria sòlida a favor de la independència. Mentre treballem per culminar el camí cap a l'alliberament nacional, no podem renunciar tampoc a cap instrument que es permeti ajudar la gent d'aquest país. Lluitarem per millorar el benestar de la gent sense sacrificar-ho al simbolisme polític o a l'electoralisme. Per això, utilitzarem també les eines de la Generalitat, del Parlament i de la resta d'institucions. Volem la independència de Catalunya perquè sabem que és l'única manera de construir un país millor, més just, més lliure, més pròsper, que és la millor eina per poder ajudar a que les persones milloren la vida de la gent de Catalunya, perquè dins de l'Estat espanyol no tenim futur ni llibertat. I la via per aconseguir-ho és la via ampla, que sumi més persones al nostre projecte, cercar les contradiccions de l'Estat i forçar els seus límits, perquè tot això ens donarà una posició més forta per fer el salt final cap a la nostra llibertat nacional. Gràcies. Gràcies a tu, José. I ara hi ha l'últim torn, que és el de la Maria Sirvent, de la CUP, pels seus 2 minuts d'or, sisplau. Sí, en primer lloc, dir que nosaltres confiem en la unitat des de baix, en la força de la gent. Volem enviar també tota la nostra força al barri i a l'estructura que és el Casal Popular Tres Lliris i com aquest està sent atacat per el districte. És així, construint aquest poder popular als barris, aquest poder social, aquest enfortiment d'aquest poder social que aconseguirem la independència. A nivell institucional, portem 3 anys d'un govern de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Nosaltres creiem que calen canvis, que cal una alternativa i la CUP sempre hi som quan és en el camí cap a la independència. Per vendre's el país, els serveis públics, per seguir construint macroprojectes i parlant d'incineradores, d'hidroelèctriques, dels Jocs Olímpics d'hivern i seguir trinxant el territori amb un turisme massiu que cada dia ens porta a una situació de més precarietat i seguir amb mesures que són contràries a la sobirania del nostre poble, a la CUP no ens hi trobaran. Ara, si és per caminar cap a la independència, nosaltres hi serem sempre. Estem disposades a assumir totes les responsabilitats, tots els costos, a fer-ho fins a les últimes conseqüències, al carrer i a les institucions. I si de nosaltres depèn, aquestes institucions estaran sempre al servei d'aquests moviments populars. I gràcies a totes vosaltres que esteu seguint aquest debat, però que també sé que cada dia militeu i ho feu al vostre barri i lluiteu per la independència amb els vostres veïns i veïnes. És així, a cada poble, a cada vila, a cada ciutat, incrementant el poder social, que caminarem cap a la independència. I això també és controlar el territori. Aquesta mobilització, aquestes estructures populars i aquesta manera de poder fer una mobilització sostinguda en el temps i en el territori. Molt bé, moltes gràcies, també molt ajustada al temps. Moltes gràcies a tots i bé, fins aquí. Moltes gràcies a totes les candidates que heu format part d'aquesta xerrada, també a totes les persones que ens heu seguit pel canal de YouTube. I bé, com m'apuntava abans, no?
aquest ajornament, de moment fins al dia 30, ens permetrà aquesta pausa, que crec que una de les coses bones que podem treure d'aquesta conjuntura és la pausa, i crec doncs, que estarà molt bé doncs, poder abordar altres temes amb totes les que ens heu seguit. No sé si des de la territorial de l'ANC voleu fer el darrer tancament vosaltres. Sí? Sí. D'acord, moltes gràcies. Un plaer compartir amb vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies a tu. I gràcies a tots els assistents, als que ens heu estat seguint. I només com a detall, hem començat amb 65 seguidors per YouTube. En el moment màxim n'hem tingut uns 110 i ja estem acabant amb 80 persones que han aguantat aquí aquest debat de dues hores. I com a detall també, hi ha hagut més de 450 intervencions al xat, de les quals han sortit unes 40 preguntes, de les quals n'heu pogut contestar només 9. O sigui, queden moltes coses a preguntar, queden moltes coses a dir, sí. Com que hi ha més temps, hi haurà més debats, us agraïm la paciència i a tots vosaltres que heu estat aquí, a vosaltres 5 i a Laura, moltes gràcies i bona nit. Moltes gràcies. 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 Gràcies a vosaltres per l'invitació. Adéu a tothom i gràcies. Adéu. Va. Bona nit. Bona nit.